¿Qué tal? Tienen que decirme, ¿no? Yo he tenido una emoción muy grande y no sé, es que no tengo palabras ahora mismo. Si me preguntáis, ha sido 3 días, a lo mejor vos decís algo más. Pero ahora es mucha emoción y no sé, mucha emoción. Es obvio, ¿no? Pero voy a plasmar el sentimiento que tenía yo de chicoteo de la fiesta, ¿no? La música, sobre todo, porque sin la música creo que no habría fiesta. Y bueno, el Moro Cristal que representa toda la fiesta, la música es la explosión y lo que es el carrer San Nicolauet, que es un sentido de la fiesta. Las llums, confetis, serpentines, pues todo lo que conclavo lo que es la fiesta, ¿no? Lo que a mí me ha agradado es sentir que yo creía que tenía que posarle al cartel. A nivel técnico es bueno, a nivel técnico es lo que yo faig y va a disacar ahí lo que yo realmente domine, ¿no? Y después la composición que hace es el sentimiento que yo le he posado, que la manera de que volviera yo coordinar todos los elementos para que al final pues, formaren lo que yo creía que era la fiesta para mí, ¿no? Ese día la tenía yo de fa ya 10 años. De hecho, vais a trobar, que no lo trobaba, vais a trobar un retall en una fulla cuadricular de más o menos de esta idea, ¿no? Más o menos, ¿no? Y vais a hacer unas cuantas más, lo que pasa es que esta es la que yo tenía dins de mí, es la que ha plasmat. La vais a modificar un poquito, arreglos de 10 años, ha cambiado un poco, pero vamos, es prácticamente lo que voy a plasmar, ¿no? Ese sentimiento. Completament preparat per a totes les flexes que puguen tirar-me. Sí, això és inevitable. No pot agradar a tot el món, no? Entonces, hi haurà algú que no li agradarà. Ho vaig contar l'altre dia i hi haurà gent que dirà, pues per això, no? Per pintar això, qualsevol podria haver-ho pintat, també, no? No, sí que no ha sentit. A mi jo estaria més darrere, no? Però algú no hi hauria, no? Però vamos, molt content, jo crec que l'acceptació del públic ha sigut meravellosa i estic molt content, sols donar les gràcies al poble del Coll, a les festes, a Raül, a un munt de gent que m'ha apoyat. Dedicatòries? Dedicatòries a mi abuelo que no està, a la meva amiga Ampa, a Txelo Llorenç, a meu amic Honori, als meus abuelos, als meus pares, a la meva germana, a un munt de gent, a la meva dona, al meu fill. I no pararia, perquè tinc ahí uns seguidors que són els que han fet el ruïdo realment, no? Sí, sí. Bé. Gràcies a vosaltres i que disfrutem les festes d'este any. Gràcies. Bueno, ja han pogut veure este cartell. Com li hem dit a l'autor, de moment no n'hi ha molts pitos, no n'hi ha moltes crítiques. Jo pense que s'agradarà a la gent, però anem a veure si realment els agrada o no els agrada. A veure, mira. Hola, com estem? Què tal? T'ha agradat el cartell o no? Home, jo veig boneca. Està xulo? De totes maneres, a mi tots els anys m'agraden, Està m'agrada, a mi això és alcoyania, A mi m'agrada. De veres, molt bé. M'alegre molt, Mila, Adiós. A veure qui més tenim per ací que vulgui opinar-nos del seu cartell. A veure, aquestes xiques, vingueu per ací, vingueu per ací, salteu-se la gent. Què tal? Digueu-me la vostra opinió, no t'amagues, vine ací, a veure, que tenim xiques guapes en el coll i n'hi ha qui sí. Us ha agradat o no? Sí, és senzillet, però bé, molt bé. La veritat és que plasma el que són les festes i està la part més important, que sempre és la de la música, que pareix que de vegades és una part oblidada i així que molt bé. Molt bé, sí. Mira tu, amiga, que s'està amagant. A veure, tu com el diuen? Noemi. Noemi, i a tu? Iciar. Iciar, tu què en dius? La verdad es que tengo la misma opinión que ella. Salen los músicos, que es una parte muy importante de las fiestas, que parece que no se valore, pero la verdad es que hay que valorarlos un poquito más, si no habría esa sensación grande. Realmente los músicos son la parte principal de la fiesta y habría que valorarlos una miqueta más. Exacto. Així anem a Grammy. Tenim a Carmina Nadal, una gran ballarina. Gràcies, A veure, Carmina, tu què tal estàs? De categoria. De categoria, molt bé. Començant les festes ja a tope. Enganes. Este any ja sé que esteu ahí, Siri, que teniu ahí... A tope. Què tal el cartell? Què t'ha agradat? Pues ja fa anys que no veia un cartell tan bonico del meu amic Borré, que és m'encanten la seva categoria que té. Molt bé. Perquè m'agrada molt. És molt xulo, Et veu la festa com és en el coll.
Bueno, la veritat. M'alegre que t'hagi agradat. Estarem atentos al dia de l'entrada, que no podem perdre el ballet. Bones festes a tots, Clar que sí. Que demà comença la glòria i ja comença ja la festa. Que passeu, que tingueu molt bones festes, Camila. Igualment. Moltes gràcies. Ara, qui més tenim per ací? Voleu vindre vosaltres a dir-me alguna cosa del cartell? Qui més vol vindre? A veure. Hola, vine tu ací. Com estàs? A veure, t'ha agradat el cartell? Sí, mucho. Per què? Son monos cristianos. Claro, ¿y qué más ni hay? ¿Músics? Músicos, San Jorge y la... Ofetis. Claro que sí, está muy chulo, ¿te agrada? Sí, mucho. Me alegre, ¿tienes ganas de que vinguen las festes? Sí, sí. Muy bien. Vale. Gracias, ¿eh? Ahora estas chicas, venga, guasi, venga, va. O este año creo que todo el mundo va a decir, así no me agrada a mí. Hola. ¿Qué tal esteu? Muy bien. Sí, pues ha agradado, ¿cómo le digo a tú? Yo Inés, Rebeca. Inés i Rebeca, a veure, donem-nos la vostra opinió. A mi m'agrada molt perquè és com que han reflexat en el cartell tot lo de festa. Estan els músics, el carrer, el mòbil cristià, està molt guai. A mi m'ha gustado mucho porque se le da importancia a los músicos y yo creo que sin música no hay fiestas y yo creo que este año han acertado de lleno. Es simple, pero... Está guay. Es simple, pero está guay, ¿eh? Sí, me alegre molt. Moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Com podem veure, la gent ha vingut de forma espontània i voluntària, I a tots els ha agradat el cartell. A mi també, ara espero que vostès en casa els agradi també. Com ha dit Josep Borrell, per a gustos, colores i a tot el món no li pot agradar. Però bueno, tenim ja les festes, és la glòria demà i d'ací poquet tenim la trilogia festera. Hem tingut un acte previ a aquest descobriment del cartell en el Teatre Calderón, al que ha assistit també moltíssima gent. Han vist el cartell, un cartell espectacular, i comencen ja les festes de moros i cristians d'Alcoi.